Em dic Arnau Pons i sóc director del projecte Solar Endeavour. Jo em dic Marta Marimón i sóc membre del projecte Solar Endeavour. Aquest projecte es tracta de fer un avió solar de gran autonomia, un avió solar no tripulat. I ha estat transformat desenvolupant un sistema de gestió d'energia i el desenvolupament de les plaques solars per convertir-lo en un avió solar. El projecte va començar fa aproximadament 2 anys i ha durat 18 mesos i va finalitzar el setembre del 2011 aconseguint un rècord de 6 hores de vol amb l'avió solar. Nosaltres som membres de l'equip Trencalòs, que és un grup d'estudiants d'enginyeria industrial i aeronàutica de la Universitat de Terrassa. Ara mateix aquest projecte en si ha acabat. El que passa és que dintre de la nostra universitat esperem que hi hagi desenvolupaments futurs amb la tecnologia que nosaltres hem desenvolupat. Afortunadament, el projecte no només s'ha quedat a les fronteres d'aquest estat, sinó que també ha tingut certa repercussió entre l'àmbit molt específic dels avions no tripulats i també hem tingut alguns exemples d'alguna web britànica o americana que s'ha fet ressò d'aquest projecte i això és un tema que per nosaltres ens fa sentir molt d'orgull de veure que la feina ben feta d'aquí és comparable a la d'altres països i que també té reconeixement fora. El cost dels materials és elevat i no només el dels materials, sinó el dels serveis que ens han proporcionat algunes empreses. Un avió solar té aplicacions, té diverses aplicacions en el camp de l'observació i de les comunicacions. El problema és que ara per ara el vol d'aquestes aeronaus no està regulada, no té un marc legislatiu que ho controli. Sortir del mercat no en té. Quan això estigui solucionat i des de la Unió Europea s'espera que es faci una regulació, aleshores serà un producte que tindrà molta demanda. Jo sóc estudiant d'enginyeria aeronàutica i vaig triar aquesta carrera perquè el món de l'enginyeria sempre m'ha agradat molt i pensava que aeronàutica era molt interessant, tenia moltes sortides i realment he vist que és un món fascinant i que t'aporta moltes coses. En el meu cas, jo estudio enginyeria aeronàutica i, de fet, sempre ha sigut la meva vocació. És a dir, jo vaig decidir des que era així de petit que volia estudiar aquesta carrera perquè sempre m'havia encantat l'aeronàutica i l'espai. Ara mateix una mica la situació del país és bastant complexa i segurament ens veurem que molts estudiants universitaris que ara mateix acaben no tenen sortida laboral i hauran d'emigrar i el cas d'estudiants d'enginyeria no crec que sigui diferent. Així que molts de nosaltres i jo personalment dintre d'un temps marxaré a l'estranger i ja veurem quan tornarem.